Arriba el tercer capítol del videopodcast accessible que estem fent a CAPS, perquè no teníem podcasts accessibles i hem volgut crear el nostre mateix. Continuem amb el grup de joves que ens explicaran les seves inquietuds, amb quines barreres es troben. Volem parlar, sobretot, amb aquest capítol del món laboral, del món digital, i ho veurem d'una manera sense filtres. El Roc i la Joana ens explicaran avui la seva experiència i com viuen amb la seva pell, que és tenir una discapacitat auditiva. Dono pas a la Tània, que moderarà aquesta conversa, i que el disfruteu. Bon dia a tots i a totes. Avui estem amb la Joana i el Roc. Avui farem la gravació del tercer capítol del podcast i avui parlarem del tema del món laboral i el món digital. Estic molt contenta que estiguin avui el Roc, perquè el Roc el conec des que té 3 anys. Vam estar compartint la mateixa escola i la veritat és que me'n recordo de tu de quan eres petit, potser tu no de mi perquè eres molt nen, però sí, i la Joana que la vaig conèixer a CAPS, a la xarxa universitari, que tu també vas estar a Roc, i per això estic molt contenta que esteu aquí avui i podeu explicar de la vostra experiència. Abans de començar amb les preguntes, us podeu presentar una mica, Roc? Moltes gràcies, Tània, per la presentació. Gràcies, Marta, també. Doncs jo soc en Roc Pagès, soc de Vacarisses, tinc 22 anys i tinc una sordesa severa i, per tant, hi porto 2 audiòfons. Moltes gràcies, Tània, per aquesta introducció. Tinc moltes ganes de ser aquí. Jo soc la Joana, tinc 28 anys i tinc una sordesa pregona i porto un audiòfon i un implant. Molt bé, doncs a veure què surt d'aquí avui i us volia preguntar per començar tot aquest tema del món laboral, si esteu treballant actualment i què feu? Sí, jo treballo d'informador turístic els caps de setmana. Treballo atenent tots els visitants i fent visites guiades a un edifici històric. Jo estic fent una beca en un arxiu universitari, o sigui que les meves tasques és gestionar tota la documentació que produeixen a la universitat, sobretot els professors i els alumnes. Em sembla superinteressant el que dius que fas com de visita guiada, has de parlar amb turistes, no? I ho fas en anglès? Bé, l'anglès és una assignatura a mi una miqueta complicada, però ens defensem com podem, parlant en anglès, en català, en castellà, com es pugui. Sí que és veritat que en el punt d'informació que estic jo no és un punt especialment de turisme internacional, sinó més aviat turisme local. Llavors tinc més gent que ve precisament de tota la província de Barcelona o d'altres indrets de Catalunya. I el procés de trobar aquesta feina o altres feines, com ha sigut? O sigui, heu tingut dificultat a l'hora de buscar la feina, d'enviar el currículum? Com ha sigut tot aquest procés? Per mi, no crec que fos... no, hi van haver les dificultats normals que es troba qualsevol persona a la nostra edat, i a part d'això, jo crec que he tingut prou bona sort que he pogut anar encadenant feines una darrere l'altra. En part una mica em va servir tota l'ajuda, tota l'orientació que vaig rebre des de CAP, sobretot en com fer els currículums, com fer, per exemple, la pàgina de LinkedIn i tal, i llavors ara les feines les he trobat a partir de beques o a partir de programes d'inserció laboral, jo principalment. Sí, en el meu cas l'experiència també és força similar. També he comptat amb l'ajuda del Servei d'Inserció Laboral de CAPS, que la veritat que em va anar molt bé per totes aquestes tasques que a totes les persones ens costen a l'hora de buscar feina, com el currículum i com a les xarxes i els llocs on pots buscar ofertes de feina. I les dificultats no són altres que la de tots els joves de la nostra edat, però he tingut la sort que he pogut anar també treballant i des de petit, des que tinc la majoria d'edat i sense més dificultats afegides.
Doncs ja, no sé si us passa, però jo realment, ara perquè treballo a CAP, però abans de treballar a CAP, quan buscava feina, a mi jo enviava currículums, però sempre em trucaven i jo mai agafava el telèfon. No sé si us ha passat això. Jo tampoc agafo el telèfon mai. I, de fet, jo faig constar la discapacitat, la faig constar tant al currículum com sobretot a les cartes de presentació, de motivació que presento, ho faig constar realment la sordesa per justament posar, tinc una discapacitat auditiva, si us plau, contacta amb mi per escrit, ja sigui per WhatsApp o per correu electrònic, que tenen les meves dades al currículum, que no pas per telèfon, perquè jo, com tu, tampoc agafo el telèfon per aquestes coses. No. I encara així et truquen? Sí, a vegades sí. Però bueno, per sort, com que sempre em presentava les ofertes, presentava els currículums de 2 o 3 llocs, sempre hi havia algun lloc que em contactaven amb mi per correu. I llavors sempre tirava per aquest camí, ignorant tota la resta, com si diguéssim, perquè una mica pensava, si una cosa tan senzilla, jo estic dient, necessito això mínim, i ja no ho feien, vaig pensar realment quina situació em trobaré quan vagi allà, si continuo tot aquest procés o si començo llavors aquella feina. Si una mesura tan senzilla ja no la fan, com si diguéssim. Sí, total, o sigui que des del principi ja t'estiguin escoltant i ajudant, no? Perquè sí que és veritat que me'n recordo una vegada que em van trucar, però després em van enviar un email dient que m'havien trucat. I jo vaig dir que tinc sordesa, però que podem parlar algun dia presencialment o per WhatsApp, i em van deixar de contactar. I és com que tinc la sensació de que si tu dius que millor que parlin amb tu en WhatsApp, com que has perdut moltes oportunitats laborals per aquest tema, no? No vull pensar això, però m'ha passat, de veritat. I, bueno, anava a preguntar això, si tu, Joana, poses al currículum que tens discapacitat auditiva, no? Sí. I tu, Roc, poses alguna cosa? Jo, de fet, no ho poso. No ho poso per diferents motius. Primer de tot, no vull que la sordesa em defineixi ni com a treballador ni com a persona. Prefereixo posar, diguéssim, les meves qualitats i competències i la meva experiència en el món, en l'àmbit laboral. També és trist, és cruel potser pensar-ho, però tampoc ho poso perquè no vull que suposi un primer fre, perquè potser des d'un punt de vista en el procés de selecció, aquesta primera part del procés de selecció, potser poden descartar directament només per haver posat això, o ara, per exemple, fins i tot amb l'ús de la intel·ligència artificial per mirar el currículum, fins i tot et podrien arribar a descartar per això. És trist i, evidentment, una empresa que et descartés tampoc mereix el teu temps. Però jo prefereixo comentar-ho a l'entrevista, perquè així ho vegin en persona. La majoria de gent no sap què comporta tenir una discapacitat auditiva, igualment que també hi ha molts casos diferents i m'agrada que ho coneguin de primera mà i en el meu cas en concret. Llavors tu, quan facis entrevista de treball, de feina, comentes que tens la sordesa directament o com és, al principi, durant l'entrevista? Exacte, vull dir, jo els hi comento, a l'hora de fer l'entrevista, a mi tant me fa fer-la online o fer-la presencialment. Sí que és veritat, prefereixo més fer-la presencialment per la qüestió del tracte de cara a cara, i també per això, per poder llegir els llavis. Els hi comento perquè ho tinguin en compte per les possibles adaptacions que puguin sorgir, i també per conscienciar i que vegin que no suposa cap mena de problema que un treballador tingui aquesta discapacitat o qualsevol altra diversitat funcional. M'ha fet pensar que jo també prefereixo que les entrevistes siguin presencials, i mira que justament des de la pandèmia solen ser online, però jo també prefereixo que siguin presencials pel tema de la lectura labial, però també en general la veu de la persona és molt més fàcil d'entendre si és presencialment que no pas si és online, perquè a vegades m'he trobat situacions. Una vegada vaig fer una entrevista de feina que la persona m'estava entrevistant, era per una biblioteca, i la persona que m'entrevistava estava a la sala d'estudi de la biblioteca i havia de parlar murmurant i sense altaveus, sense micròfon ni res, amb el so directament de l'ordinador. Jo en aquella entrevista no em vaig enterar pràcticament res del que estava dient, i llavors
passen totes aquestes situacions que un cop comences l'entrevista costa molt de dir escolta, necessito això i això altre perquè pugui entendre. En canvi, presencialment, com que la persona la tens més a prop, és més fàcil la comunicació. I una vegada que esteu a la feina, com és la vostra relació amb els companys i companyes? Teniu bona relació? Entenen la vostra sordesa? Teniu bona comunicació també? Com és? Bueno, jo moltes vegades, jo de primeres no ho explico als meus companys de feina que tinc la sordesa. A vegades, en algun moment sí que és necessari que ho sàpiguen, llavors els hi comento, però bé, no he tingut mai cap problema. És més, fins i tot alguna vegada llavors s'han mostrat més disposats a ajudar-me o a fer-me les coses més fàcil, per exemple, controlant el to de veu amb el que parlen, sempre tenint en compte de mirar-me a la cara i tal, però jo de primeres no és una cosa que em surti molt a comentar-ho. Jo normalment no ho comento de forma directa, ja de primeres, sinó que ho comento en el moment que consideri més oportú, quan sorgeixi. De fet, la majoria de cops, quan els hi dic, les persones no se n'havien adonat, i sorgeix sempre la pregunta, tant en l'àmbit laboral com fora d'aquest àmbit, de, ostres, però tu ets sord? Si sents bé, no? Clar, perquè normalment hi ha molt desconeixement del que implica ser sord. Molts cops la gent pensa que ser sord vol dir tenir una sordesa, una pèrdua auditiva absoluta, que no és, que en la majoria dels casos no és el que passa. I també és molt el tema de la manera com ens comuniquem, que ens podem comunicar de manera oral, d'una manera molt normalitzada, i llavors, clar, molta gent no ho té en compte, i llavors a vegades es posa a parlar com vocalitzant de manera exagerada o forçant molt el to de veu. Però bueno, sembla que en el món laboral hem tingut prou sort, jo, no? En aquest sentit. Sí. I és això, jo també, un cop ho expliques, les experiències són sempre positives. Potser els companys no sempre se n'en recorden, però tu ho comentes sense cap mena de problema i fan tot el possible per facilitar-te la vida i el treball i treballar tots conjuntament. Et miren quan parlen i totes les altres adaptacions de nivell tecnològic. Llavors has tingut adaptacions al teu lloc de feina? Sí, aviam, jo l'adaptació per mi de les més importants és a l'hora de consumir material audiovisual, vídeos, podcasts, com aquest, és que hi hagi subtítols, per mi és importantíssim, i també jo tinc potser de les qüestions que més em costa és a l'hora d'escoltar amb el telèfon. Fins ara no m'he trobat que no, sense esforç, que no pugui suplantar aquesta dificultat, però si arribés al cas de que amb un telèfon no hi sentís bé, doncs demanaria la seva substitució o adaptació, però fins ara no ha sigut el cas. Jo, en canvi, amb el telèfon sí que em costa moltíssim comunicar-me, llavors és una de les coses que dic, que jo agafar el telèfon allà a la feina és una cosa que no puc fer perquè jo puc entendre una mica l'altra persona pel telèfon si ja conec la seva veu, però clar, allà a la feina el client canvia cada dia i llavors és impossible aprendre el so de la veu i tal. I llavors, a aquest nivell, hi va haver una temporada en un arxiu que vaig fer atenció al públic, que havia de fer moltes trucades, llavors ho vaig arreglar, que jo m'apuntava tots els clients a qui havíem de trucar i era un company meu que feia les trucades per mi. I llavors, al final em van canviar i em van fer unes altres tasques que era millor que no pas jo acumulant la meva feina damunt la feina del company, però a part d'això, en general, per tota la resta, el tema de la subtitulació audiovisual i tal. I bé, a mi em van posar l'implant coclear fa un any i llavors, quan et posen l'implant coclear, quan et fan l'operació, com que estàs uns mesos sense sentir-hi, clar, em vaig tornar a incorporar al lloc de feina i hi havia algunes tasques que no podien fer i vaig agrair molt a aquell arxiu que realment es van adaptar molt
a que jo pogués continuar fent la meva feina de la manera més fàcil possible. Perquè, per exemple, jo havia d'anar al dipòsit de l'arxiu, que és on es guarda tota la documentació, i la documentació està guardada en uns armaris compactes que estan situats damunt d'unes vies i es mouen les prestatgeries per obrir-se el passadís i poder accedir als documents. Llavors, en aquell arxiu, les prestatgeries d'un pis estaven comunicades amb les prestatgeries del pis de sobre. Llavors, clar, per moure totes les prestatgeries i accedir a un document, no era només que mirar que no hi hagués ningú al passadís per moure les prestatgeries i crear un altre passadís, sinó que s'havia de tenir en compte el passadís de sobre. I llavors, això ja a l'arxiu feien picant les prestatgeries metàl·liques i llavors, si algú sentia soroll des de l'altre pis, avisava. Però clar, jo això no ho sentia gens i al final m'ho van solucionar que els companys anaven a buscar els documents per mi i me'ls portaven a una sala d'on els agafava jo. I això m'ha facilitat molt la feina. I volia aprofitar que esteu comentant tot el tema d'adaptacions de feina i a tu que et van implantar fa un any de preguntar-vos si tot el tema del món digital, no, de les noves aplicacions o eines més tecnològiques us han facilitat d'alguna manera el dia a dia amb la sordesa. Absolutament, absolutament. De fet, jo quan parlava ara de les meves dificultats per sentir-hi amb el telèfon, parlava del telèfon fixe, el típic que tots tenim o teníem a casa i a les feines, però amb el meu telèfon d'ús personal, amb el meu smartphone, gràcies als avenços de la tecnologia i de la connectivitat, no hi ha cap mena de problema a l'hora d'escoltar trucades, d'escoltar música i de reproduir qualsevol música o qualsevol àudio. Perquè que et connectes directament, com funciona això? Sí, vull dir, ja amb aquests últims audiòfons que tinc, simplement tinc el Bluetooth engegat del mòbil i es connecta directament, llavors a l'hora de fer trucades se sent superclar i mai havia sentit també la música, de veritat, perquè ho sent directament a l'orella, cosa que fins ara no havia pogut fer. Ajuda molt perquè també permet aïllar els sons de l'entorn i llavors sentir només la música de manera molt més nítida. I en general els avenços tecnològics també han ajudat en el sentit de les xarxes socials, perquè clar, vull dir, fa uns anys per comunicar-nos amb els amics o tal hagués sigut per trucades telefòniques, en canvi ara les xarxes socials ens ho permeten fer per escrit amb el WhatsApp i tal, i ens permet mantenir aquest contacte que si no haguéssim perdut, no? I llavors també a nivell d'avenços tecnològics i tal, també tota l'evolució que han tingut els audiòfons que han permès la connexió per Bluetooth o els implants, doncs ens ha facilitat molt la vida. I escoltes música també per... Sí, amb els audiòfons, sí, i en aquest sentit, també amb el sistema de Bluetooth i tal, i també en aquest sentit he notat molt la millora tecnològica que han tingut els audiòfons al llarg de les nostres vides, perquè jo, com que cada vegada podien ser més precisos tecnològicament, soc conscient que en els últims 5 anys, a la que em van canviar a l'últim model d'audiòfons, he pogut escoltar molta més música que abans, perquè abans per mi la música era bàsicament soroll, llavors em cansava de seguida escoltant una o dues cançons i ara puc estar escoltant un àlbum sencer i gaudir-ne igualment. Que guai. I el tema de les aplicacions de transcripcions utilitzeu en el vostre dia a dia? És a dir, en el mòbil hi ha algunes aplicacions que poden agafar el que està dient la persona i consulten com els subtítols. Això ho heu utilitzat alguna vegada o no sé? En el meu cas, jo l'eina que faig servir principalment per transcripció és un xat de WhatsApp on li envio em sembla que d'intel·ligència artificial, li envio tots els àudios que rebo, tot el típic àudio del tiet, de la tieta de 3 minuts, que jo realment potser el podria sentir bé amb els audiòfons, amb la connectivitat directa, però transcriure-ho facilita moltíssim la vida, perquè també al final tant escoltar àudios, tant escoltar tantes coses, hi ha una mica de fatiga auditiva i aquestes eines, tant si és a l'hora de no sentir l'àudio o que no el vols sentir, va molt bé tenir-les. Sí, i jo també aquestes coses de transcripció així més automàtica
ho he fet també per les classes online, que el que he fet en aquest cas no és pas un sistema tan automàtic de transcripció mentre la classe està funcionant, sinó que un cop la classe està acabada, com que les graven, el que faig amb el permís dels professors i de la universitat és descarregar-me la classe per passar-la per un programa que llavors la subtitula i llavors així puc tornar-la a veure, sobretot els trossos aquells que m'he perdut informació i poder llegir els subtítols i entendre-ho més. Això que comentaves, Roc, dels àudios de WhatsApp, crec que, no sé si teniu iPhone, però a Apple, amb l'última actualització, van posar que ara tens l'opció de subtitular tot qualsevol so que té l'iPhone. És a dir, transcriu qualsevol vídeo d'Instagram o de TikTok o fins i tot trucades, que jo crec que era un tema... jo que conec una mica el món de la sordesa, no? Que hi havia molta gent que es preocupava de no entendre les trucades i ara amb aquesta nova actualització pots posar que es transcrigui tota la trucada i jo crec que són coses que vas millorant a poc a poquet i que van canviar una mica la teva vida, no? Sí, jo crec que de mica en mica podem aconseguir que a través de coses tecnològiques com aquestes sigui molt més fàcil per nosaltres, sobretot també amb tot el tema aquest de vídeos a les xarxes socials com TikTok o YouTube o tal, que a vegades hi ha sistemes també automàtics de subtitulació que ens fa més fàcil entendre els àudios. I parlant d'Instagram i tal, us volia preguntar si mai heu pensat en posar vosaltres vídeos a TikTok o a Instagram, fer una mica de sensibilització de la sordesa o si coneixeu a gent que ho fa. Jo no he pensat mai en fer-ho jo mateix. No és, si bé la sensibilització, conscienciació i l'informar és molt important, trobo que hi ha gent que segurament ho faria millor que jo. Segueixo alguns perfils a les xarxes que també que ensenyen tota aquesta informació i també de gent, persones sordes, que es mostren com qualsevol altra influencer, com a persones a seguir, rols, persones esportistes que fan repte, com qualsevol altra persona normoient. Sí, jo també segueixo algunes persones que sí que visibilitzen més la seva sordesa i fan com més d'influències amb això, però jo a nivell personal no m'he plantejat pas, perquè jo així personalment totes aquestes coses de sensibilització de la sordesa i tal, m'agrada més fer-ho, per exemple, a través de CAPS, que és com una cosa més comunitària, que així també hi ha com més perspectives a l'hora de mostrar com és la sordesa. He de dir que ara mateix esteu com una mica influencers, no? Explicant aquí a Videopodcast i que al final també hi ha trossets que acabaran a Instagram i tal, no? Sí, però jo personalment prefereixo més fer-ho en aquest format, que estem aquí xerrant tots tres, que cadascú té el seu punt de vista, que no pas jo agafant el mòbil sola i parlant només de les meves coses. Sí, així s'enriqueix més el debat, però igualment content de poder portar tot el que sigui, tot aquest granet de sorra d'informació i per ajudar que arribi a tothom. I, Roc, no puc acabar aquest podcast. Ara que has mencionat els influencers esportius, m'han recordat que a l'abril tens una cosa molt important a fer, no? Sí. No sé quan sortirà aquest podcast, si no ja ho tallarem, però tinc la sort i el privilegi de que Aural, la marca d'audiòfons, de pròtesis auditives, ha comptat amb mi per formar part de l'Aural Team per córrer a finals d'abril del 2026 la Titan Desert, que és una cursa de ciclisme de muntanya que es fa al desert del Marroc i a les muntanyes de l'Atles i amb tot un equip, amb altres persones amb pèrdua auditiva, amb treballadors de l'empresa i que puguem mostrar el nostre esperit de superació i que som capaços de fer tot el que ens proposem. I hi ha alguna manera de poder seguir tota aquesta carrera que faràs?
I tant, això es podrà seguir. Intentarem fer contingut també a través de CAPS i també per les xarxes d'Aural, Aural Superación, i també a la pàgina web, a la pàgina de xarxes socials de la cursa, que es diu Titan Desert Mountain Bike. Em sembla una passada tot això. I És una cosa fascinant. Jo espero que em vagi molt bé. Deus estar entrenant de valent, no? Sí, ja estic entrenant, aviam com va, com patirem el sol i la calor, però amb moltes ganes davant d'aquest repte i per acabar i per poder per mostrar que som capaços de tot. Tinc una pregunta per a Joana. M'has dit que t'havies implantat fa un any. Em dóna molta curiositat perquè tu al final has escoltat amb audiòfons i després amb un implant cochlear. I volia saber una mica quina diferència notes. Home, noto que és una mica com si el meu món s'hagués ampliat molt més perquè la distància del so que sentia amb els audiòfons era realment molt curta i ara amb els implants sento de molt més lluny com si diguéssim i també sento molts sons que no havia sentit mai abans i també entenc moltes més coses, sobretot a nivell de la parla. Perquè clar, jo vaig decidir fer-me l'implant perquè durant la pandèmia, amb el tema de les mascaretes, com que em costava molt, no podia fer lectura labial, va ser com vaig dir, ostres, em diuen els metges, portaven com anys i et podies plantejar l'implant i amb la pandèmia va ser en plan, doncs realment sí. I ara sempre havia sentit molts companys parlar de que el tema de l'implant els havia canviat la vida i pensava, són uns exagerats, però realment és veritat per mi. I la manera d'escoltar, és veritat que sent com més metàl·lic o... Sí, és com un so molt més robòtic, com si diguéssim, i per això també m'agrada portar l'altra orella, continuar portant l'audiòfon, que hi ha molta gent que la que es posa l'implant descarta l'audiòfon a l'altra orella, però a mi m'agrada mantenir l'audiòfon perquè així mantinc el so tal com el coneixia tota la meva vida i compensa una mica el so tan elèctric o robòtic que hi ha des de l'implant. Però crec també que de mica en mica estic com assimilant aquest so com el so normal, però sí que costa una mica a vegades. Sí, de fet, hi ha una pel·lícula que es diu The Sound of Metal, que està a Prime Video i que és una pel·lícula que tracta d'un noi que perd audició i, com diu el nom de la pel·li, que s'ha de matar i es posa un implant i és com que ha d'anar acceptant aquesta nova manera d'escoltar el món perquè no és igual que abans, sinó que és diferent. La tinc molt pendent de veure perquè encara no l'he vista i n'he sentit molt a parlar i en tinc gana. És molt bona, la recomano 100%. Me l'apunto. Em sap greu perquè estàvem fent un podcast molt interessant però haurem de tancar aquí i res, moltes gràcies a tots per venir. Espero que fem un altre capítol junts que et pogués explicar com has guanyat la carrera Roc després de l'abril. I res, moltes gràcies per venir i també moltes gràcies a tothom que s'està veient avui i us demano a veure si ens podeu seguir en els pròxims capítols que sortiran i moltes gràcies per estar aquí i d'escoltar les nostres experiències. Fins aviat.